vaig fer 12 el dia que va esclatar la guerra. Són moments de pànic i et trenca, perquè tu ja deixes de tenir la infància, això ja està, és una línia, i comences un camí nou i et fas gran molt ràpid. Vaig sortir de casa amb una motxileta així, i tot el que portis allà és el que tens. Madures, tens un procés de maduració més ràpid, és a dir, ja no tens 12 anys i, no sé, jugues a la Play o vas a jugar a futbol, no, ara tens 12 i vas amb una motxilla a sortir d'una guerra. Llavors, clar, el canvi és brutal, no? Vaig sortir amb una motxileta, amb vídeos familiars que vam gravar amb la càmera, amb àlbum de fotos, passaport, òbviament, i amb les Tortugues Ninjas, que era la joguina favorita. O sigui, ja només aquella motxilla portava un missatge, no? Hòstia, encara sóc un nen perquè porto les Tortugues Ninjas, però porto el passaport, o sigui, ja estic pensant que haig de viatjar i porto vídeos familiars i àlbums perquè no sé si tornaré. I el camí després és dur. A partir d'aquell moment comença una vida d'espavilar-te. És a dir, no sé, la meva mare sempre diu, hòstia, tu has sigut un home als 13 anys, no, ja? En 2 anys vaig canviar 5 països, 3 llengües i em sembla que 15 vivendes. Però és dur, no? Perquè tu en aquells anys justament t'estàs formant també, no? Estàs, diguem-ne, en una vida normal, tens els teus amics, fas la connexió potser més forta amb ells també, no sé, en un entorn, creixes amb uns arreus, no? O sigui, ja culturalment també tens un anclatge a la societat o l'entorn i tal. Quan vaig acabar la universitat, és allà quan vaig trencar una mica, vale, ja hi soc aquí, vale, ja tinc els estudis, ja tinc feina, saps? Baixes una mica el ritme, no? Perquè durant molts anys el ritme de supervivència era trepidant, és a dir, estaves lluitant contra tot.